super complicada de digerir, no sé quina valoració em pots fer del No, valoració, tot diu el resultat. Us agraeixo molt, us atenc perquè és la meva obligació i tinc que estar aquí, però us agrairia que entenguéssiu la postura avui meva, no tinc ganes de parlar perquè crec que no és el moment ni el puesto i ara crec que valorar això és el resultat del tot d'un equip molt superior i que no ha sortit tot malament. Ja està, no puc dir res més. Us agrairia que entenguéssiu perquè podria sortir coses de la boca que no vull dir. I assumeixo, soc el responsable i nosaltres hi ha jugadors i a partir d'aquí intentarem treballar, però ara us agrairia pues, que entenguéssiu la postura i el resultat ho diu tot, no puc dir res més. Parlem de futur, doncs. Parlem de futur. Com es planteja el futur immediat del Martinenc? Bueno, l'immediat del Martinenc és intentar aixecar això el més aviat possible. Sabíem que avui no era un partit de la nostra lliga, però els resultats marquen i avui és un resultat molt dur per poder valorar el campament. Sí que valores, no?, perquè es veuen totes les mancances que té l'equip, però ara és molt difícil. La planificació de l'equip és molt difícil, ara els equips estan conformats ja i firmar jugadors és molt difícil, perquè primer vas últim i segona, pues, que els jugadors ja, si vas a buscar de categories inferiors que estan a dalt, pues, no venen perquè estan a dalt i jugadors de tercera divisió pues, ja estan a buscar jugadors que no juguen o que no estiguin contents i ara és complicat, formar un equip així ràpid és complicat. Jo crec que els que ho tenen que treure són els que hi ha ara i si no, pues, assumir que no surten les coses bé i ja està, s'ha de ser realistes i apatxugar. El que és evident és que no es pot. En un equip de tercera divisió porto 20 i pico d'anys entrenant, és la primera vegada que veig el resultat així i és molt dolorós i molt ingrat. Vale, doncs ho deixem aquí. Gràcies. Molt bé.